Prop d'un centenar de persones convocades per l'Assemblea Nacional Catalana van protestar aquest vespre de dilluns a les portes de l'Ajuntament de Tarragona contra les decisions de la Junta Electoral Central d'inhabilitació del president de la Generalitat, Quim Torra, i la negativa de la condició d'eurodiputat d'Oriol Junqueras. L'acte va consistir en la lectura d'un manifest en defensa dels drets polítics dels líders independentistes catalans i també per reclamar una vegada més la llibertat dels empresonats. A més, representants de les entitats i moviments independentistes de la ciutat van repassar les seves pròximes iniciatives, un recordatori per evitar, diuen, la desmobilització contra la repressió. Aquestes grans lluites, que ja sabeu que Òmnium l'han fet i tiraran, ha estat per als instituts, ha estat a la biblioteca,